Per favor, hem quedat així en Amelia Vela. En esta església del Salvador, en este búnquer ahí de conquesta del segle XIII, a veure, Meli, però tu que has fet en aquesta revista, què tens que veure en l'església del Salvador? On li has clavat mà? Quina peça has restaurat? Conta'ns què ens podem trobar en aquest article en el que està l'autora a si mateix passant un fred que pela. Gràcies a un col·leccionista del poble, Francisco Albiol, que és membre de la junta directiva del centre, va arribar a mi una peça per a restaurar-la, una peça que pertanyia a l'artesanat de l'església del Salvador. Ahà, a l'artesanat, o sigui, està dins. Estava dins, els artesanats estaven a la teulada de les esglésies i estaven fets de fusta i decorats en temple policromat. Però m'agradaria veure in situ a on estava i per què es va llevar això, Meli. Pues això es va llevar en una de les reformes de l'església, es va desmuntar i es va, tinc entès, que vendre. Hi ha fragments al Museu de València i alguns altres fragments estaven en una col·lecció privada que s'ha desfet. Bueno, pues, gràcies a això ha arribat a les nostres mans. Vale, i doncs el teu treball, quina ha sigut en esta peça, en este... A veure, jo soc restauradora d'art i va arribar a mi, ja dic, per el propietari, i gràcies a això hem fet la restauració, hem fet algunes averiguacions i aportacions a la història d'aquest poble. La revíscola li ha donat vida tal com sembla que era, no? Efectivament. Això, com vos he dit, el suport és un suport de fusta, després està estucat i policromat i també, sorprenentment, té plata corlada. La plata corlada... Això què és? Pues això, curiosament, és perquè en aquella època l'or era molt car. Sí. Entonces lo que feien, la mà d'obra era molt econòmica, lo que feien era que gastaven la plata i li donaven damunt un barnís. Un barnís colorejat de to groc en resines naturals que imitava l'or. Ah, no ho sabia. Anem a fer una incursió. Mireu l'església del Salvador, que té així en el cantó té ahí una columneta romana i tots estos carreus que són, imagina't el foro, i és un metro i pico. Anem ahí a veure si no ens matem i s'esvarem. Segur que n'hi ha una penya esvaradora, doncs a veure si s'esvarem i peguem una nyespla així. Anem a entrar en la parròquia del Salvador. No vaig a dir fa quant de temps no entré jo a una església, però sí, bueno, entre per a veure coses de patrimoni. Tot això ho tallaré, si no ma mare m'és comuna. A veure, on creus tu que estava? Allà dalt, no? Clar. Els artesonats estaven entre les bigues de fusta de les teulades, o sigui, decorant... Jo ara faig zoom i estava ahí, no? Efectivament. Ara està substituït per fustes sense ninguna decoració, però les originals tenien esta decoració, estos cassetons i estava decorats. Tots els cassetons que feien una idea així com una teulada interior, no? Com un baix d'un balcó. Vale. Molt bé. Pues, entonces, en este article teu que has escrit ens anem a trobar el procés de restauració d'eixa peça que és un cassetó, perquè així hi haurien 200... Eren 1000 cassetons. De cassetons, no? Era tot un treball ahí d'artesonat. Sí, perquè este tindrà, no arribarà a uns 30 per 30 centímetres. Imagina't els que cabien ahí. Vale. Bueno, pues moltes gràcies, Meli. Tens alguna cosa més que dir? Vols aportar alguna cosa? Bueno, pues del procés de restauració, així en resum, es va fer una neteja de la brutea, es va eliminar el vernís oxidat, que s'havia convertit en amarronat. Això feia que no poguérem veure els colors vius de l'època. O sigui que la impressió de color hauria de ser molt diferent al que veiem ara, no? Molt diferent. En aquella època es gastaven colors molt vius. Com un cel aixina, no? Estrellat ahí en colorint i tal, no? Un vermell, un blau verdós en intensitat. Bueno, pues moltíssimes gràcies, Meli, per aquesta xicoteta gran aportació al patrimoni, perquè imaginem peces i dotzenes de peces per ahí perdudes en col·leccions particulars, trencades, venudes al Museu de València, no sé quan. No sé jo si ahí Indiana Jones podria recuperar-les o alguna cosa així. Bueno, gràcies a tot això es pot recuperar un trosset d'història del poble, la veritat. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i us animem a llegir este article de la restauració d'un cassetó de l'artesanat de l'església de Sant Salvador.